Crec, senyor Mulet, que ja se li ha explicat sobradament el per què estem així i qui és el responsable, un responsable que té noms i cognoms. Javier Moliner i la Diputació de Castelló presidida pel Partit Popular. Tal qual, malgrat això, vostè no ho vull acceptar i rebutja les esmenes. Mire, vostè podrà tindre raó en que la mapificació va lenta, i tant, i tant. I a mi m'ha agradat avui tindre aquesta mapificació, però no pot eludir l'argument fonamental. La Diputació de Castelló ha fet partidisme i ha retirat la subvenció, el conveni, a l'Ajuntament de Segob. I això ho han fet els seus, senyor Mulet, els seus. I davant d'això, què ha fet la conselleria? La primera, trobar a faltar que el govern del Partit Popular en 2 dècades no tinguera temps de fer una planificació ordenada dels ensenyaments musicals. No estava en cap caixó, senyor Mulet, no estava. Els caixons sols trobaren factures per pagar i sobrecostos per doquier, però mai una planificació ordenada. I hem hagut de començar de zero, senyor Mulet, de zero. Però ho farem amb una finalitat que vostès mai els han importat: assumir i integrar els conservatoris municipals en la xarxa de la Generalitat Valenciana, però de manera progressiva i ordenada. Això vol dir sense amiguismes, senyor Mulet. Què passa, senyor Mulet? Que el senyor Barrachina, ara, en Segor, davant les eleccions, hi ha entrat el tembleque i tenia que fer alguna cosa per quedar bé? Per això està vostè així? Doncs com sempre, senyor Mulet, tard i mal, tard i mal. Mire, l'Ajuntament de Segor ja va aprovar en el ple, com així s'ha dit, en el ple d'abril, que estudiarem la integració del conservatori en xarxa. En abril. Però és que en abril el Partit Popular a Segor tenia altres mal de caps. Tenia el cap molt ocupat en altres coses que avui no s'han dit. Però mire, tindríem que explicar per què el Partit Popular no s'entera i no li presta l'atenció suficient a aquesta declaració que se fa des del propi Ajuntament. I és que, mire, si m'ho anem a abril, veiem el que estava passant en el Partit Popular. El PP se desangra en Segor B, 11 dimissions i renúncies, i ningú suplente tras perder l'alcaldia en 2015. Tras la renúncia de Nacho Cantó al PP de Segor B, ja no le quedan suplentes para sustituirle, porque la lista se agotó por una dimisión en bloque en el verano del 2015. Abril, PP de Segor B. Tenen vostès el senyor Barrachina, diputat estatal i portaveu al Congrés, a més de president del Partit Popular de Castelló, acudint als plenaris perquè no tenen substituts, perquè els han fugit tots de Segor. Així com anaven a pensar vostès en el que estava pensant en el conservatori, com anaven vostès a pensar en això? De fet, així, en maig, el senyor Jiménez fa una pregunta parlamentària sobre el conservatori de Segor. Jo faig una pregunta parlamentària en maig sobre el conservatori de Segor. I la senyora Beatriz Gascó fa una pregunta en juny sobre el conservatori de Segor. La senyora Beatriz Gascó, que no vostè, que li passaven altes, senyor Mulet. Així que este conservatori, el 2018, té consignat 72.000 euros de la Generalitat. I 0 euros de la Diputació, que és qui els ha dut a demanar l'assumpció. I a vostès es passen altes. Un 30% més en guany gràcies a una esmena botànica. I a vostè això li passa alta. I ara, si pot, em contesta. Senyor Mulet, per què li retiren la subvenció a la Diputació? No existeix aquest acord. I ho han dit saber clar. Per què vostès li retiren la subvenció? Jo tinc la resposta. La té vostè? Senyor Mulet, la resposta és una altra. La resposta que avui vostè no donarà és una altra, i és que en novembre, quan hi ha un ple de la Diputació on s'abarca aquest tema, ustedes optan definitivamente por no seguir financiando el conservatorio. En noviembre, cuando se estaban produciendo las conversaciones entre la consellería, el alcalde y el edil responsable, en noviembre, y de boca de la mismísima vicepresidenta de la Diputació Provincial, la senyora Elena Vicente Ruiz, coneixem la resposta. La senyora Vicente Ruiz da una entrevista i en aquesta entrevista, quan se li parla del conservatori, diu textualment: el alcalde de Segor B no tiene lo que hay que tener. D'això se trata, senyor Mulet? Se trata de tener o no tener? Se trata de tener testosterona, que és el que no té l'alcalde de Segor B? Senyor Mulet, m'ho pot explicar? Però jo sí, de moment el que no té són els 60.000 euros de la Diputació que vostè no li ha donat. I s'ha pas començat. Senyor Mulet,
declaracions jo sé que vostè no les faria, que vostè és molt més educat, però vostè el que no ha sigut avui ha sigut franc. Des de quan ve tot això, senyor Mulet? Me ho explica? Té memòria? Jo era molt més jove, sí, però tinc hemeroteca. I recorde molt bé qui són vostès i què han fet vostès en la província de Castelló. Mire, Segorbe no podrà mantenir su conservatorio por la falta de financiación de conselleria. Notícia del 2010. 2010. Quan vostè era el diputat de Cultura a càrrec i així molt prou tenia vostè el conseller de Cultura en càrrec. 2010, senyor Mulet. No han fet res. No mai feren res. No saben fer res, senyor Mulet. Vostè era el diputat en càrrec i així molt a prop tenia el seu conseller. Són els mateixos els que estaven i els que estan ara defensant el que no van fer en 20 anys, senyor Mulet. El per això va vindre el 2010 el seu president, Carlos Fabra, amb el qual vostè tant ha compartit, i va signar un conveni de 65.000 euros per al manteniment de la Conservatòria de Sabor, ja que la conselleria l'havia abocat a la ruïna. I fins així, fins a que un bon dia el senyor Javier Moliner va dir que preferia castigar el segon i que no anava a renovar i se convedi. I això a nosaltres no ha passat. Avui, Segor té un sí al manteniment del seu conservatori. Avui, Segor té finançament. Avui, Segor sap que el seu conservatori s'integrarà a la xarxa. Així que, senyor Mulet, no han fet res. Per sort, va arribar el Botànic. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias.